Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Les instal·lacions de Can Salvi han acollit avui, dia 25, la segona jornada de la 34a edició del torneig de futbol Vila de Sant Andreu. I el Club de Futbol Sant Andreu guanya aquesta edició, imposant-se a la final al Barceloneta Club de Futbol. La edició disputada en dos dies s'ha acabat amb la següent classificació. El quart lloc ha estat pel Cèltic Unió Esportiva. La tercera posició l'ha aconseguit el Can Tries. El Barceloneta ha estat sotscampió i l'equip local i organitzador del torneig ha aconseguit el títol de campió. La final entre el Sant Andreu i el Barceloneta ha sigut una final molt diferenciada amb les dues parts. Una primera part on clarament el Barceloneta ha dominat el centre del camp. Però encara i així, dominant el Barceloneta al centre del camp, el Sant Andreu s'avançava al marcador al minut 17 amb un gol de Víctor. Començava així una tarda golejadora per part dels dos equips. Només 4 minuts després de l'1-0, el Barceloneta empatava de la bota d'Aitor. Ningú dels dos equips donava una pilota per perduda. Fallades per part dels dos equips a l'hora de concretar i finalitzar moltes de les jugades. Minut 31, Luismi, amb el dorsal número 9 del Barceloneta, avançava el visitant amb l'1-2. I a falta de 5 minuts per acabar la primera part, el Barceloneta, equip visitant, aconseguia el tercer gol abans d'arribar al descans. No abans que el Sant Andreu forcés dos corners que han obligat el porter visitant a lluir-se en dues jugades pràcticament calcades. La segona part ha estat un canvi radical. El Sant Andreu ha dominat els segons 45 minuts. Moltes jugades, un percentatge molt més elevat que la primera part, es traien amb la pilota des de darrere, jugant-la i pressionant. Aquesta pressió feia que es materialitzés el 2-3 al minut 8 de la segona part per part de Romero. Deu minuts després, Romero, un altre cop, aconseguia l'empat pel Sant Andreu i igualava la final. Un 3-3, que s'ha pogut decantar a favor del Barceloneta si arriba a aconseguir materialitzar el penal pitat a l'equip visitant en el minut 27 de la segona. Un penal molt protestat. Salva, el porter del Sant Andreu atura el llançament, mantenint el resultat congelat a 3-3. Finalitza el partit i arriba la tanda de penals. La victòria del Sant Andreu ha estat, al final, per 7-6. Ha aconseguit 4 dels 5 penals, mentre que el Barceloneta només ho feia amb 3 de les 5 oportunitats.
L'entrenador del Sant Andreu, Juan Cueva, ens feia aquesta valoració del partit. Bueno, a ver, el partido, como tú dices, ha tenido dos partes diferenciadas. En la primera ellos han sido bastante superiores, han dominado el centro del campo y la segunda jugada, y eso provocaba pues que los dos jugadores de banda nos han creado mucho peligro. Entonces, tampoco ayuda que hemos dado un par de regalos, bueno, son cosas de la inexperiencia, pero poquito a poco hemos entrado en el partido. Entonces, la segunda parte, lo que más me ha gustado es que hemos tenido mucha más velocidad en lo que es el juego, sobre todo en la zona de centro del campo, y al circular la bola más rápido ellos llegaban tarde a la presión y hemos tenido bastantes más ocasiones. També feia referència al penal. Així ens l'explicava i com ho veia ell des de la banqueta. Y en cuanto al penalti, a ver, el penalti más que no estoy tan enfadado con el penalti, sino con la forma en que se ha producido, ¿no? Porque era un balón que teníamos en nuestro poder, que en vez de jugar a la espalda de la defensa para la caída de Perea, la hemos intentado jugar en corto, fruto de que estábamos saliendo muy bien jugando en corto, y eso ha producido pues que bueno, luego había que corregir. Yo sí creo que ha sido penalti. Yo sí creo que ha sido penalti. L'entrega de premis ha estat a càrrec del president del club, José Antonio Toribio, el regidor d'Esports, el senyor Juan Sánchez, i l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, el senyor Enric Llorca. Al final de l'entrega de trofeus, la foto de campions.